I com us comentàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres de la Carla Serra i el Joaquim Granados. Moltes gràcies per ser aquí, nois. A vosaltres. Dèiem que veu estar vivint al Nicaragua, no? Ja veiem que porteu les samarretes corporatives. Ben preparats. Sí. Ah, tu, Joaquim, vas estar-hi set mesos. Ets professor, oi? Vas estar de sí. voluntari. Sí, soc mestre de primària i quan vaig acabar la carrera, amb la meva parella, vam decidir anar a Anglaterra primer, a aprendre anglès, i quan vam tornar cap aquí vam estar treballant a una concertada i llavors vam decidir que seria el moment de fer una, un voluntariat i vam decidir anar a Nicaragua després de mirar molts projectes el que més ens va agradar va ser el de Fundació en Cristal que era una escola inclusiva i vam decidir anar cap allà tot aquest curs I en el teu cas, Carla, vas anar-hi tres setmanes per, amb un objectiu clau i fer un, un reportatge Exacte, jo sóc la germana de la seva parella i bueno, ja a mi em feia molta il·lusió o si sigui, jo això no ho puc fer perquè estava estudiant però sempre he pensat que m'agradaria molt fer-ho, també tenia moltes ganes, i vaig pensar, home, doncs és l'ocasió perfecta per anar a veure'ls, a més viure com, com és aquesta experiència, i aprofitar per fer un petit reportatge i començar a tirar endavant jo els meus propis projectes. Quina va ser la teva funció, Joaquim, quan estaves allà? Què és el que feies exactament? Quin rol? Tenies? Doncs mira, jo estava d'ajudant de, del grup de 5 è 6 eh? que era un grup amb només 13 nens, però de la, meitat o més de la meitat tenien algun tipus de discapacitat i llavors necessitaven més reforç en aquella aula i a més a més era encarregat de fer educació física a, tot els, a tots els cicles i llavors feia des de P3 fins a ser eh, educació física i a més a més vaig fer un projecte de... Bueno, un projecte esportiu al pati, I vaig fer una, bueno, un camp de vòlei, un camp de futbol amb l'ajuda de la Federació Catalana de Volei, que ens va donar una xarxa i bueno, mira, amb, amb quatre pals, quatre ferros, vaig fer un camp esportiu allà. Vas sí, dir tenies alguna experiència prèvia amb, amb nens que tenen necessitats especials? Bueno, durant tota la carrera ho he tocat tot i és una assignatura que a mi m'agrada especialment, tot i que és una cosa que se'm fa difícil perquè sempre veure nens amb discapacitat o amb disfuncions és complicat perquè són nens i no deixen de ser nens, però és una cosa que m'agradava i vam decidir anar allà també per això, no? perquè era una cosa que a Nicaragua no és molt habitual i és una de les poques escoles inclusives que hi ha allà i ens va sorprendre molt i llavors ens vam decidir anar cap allà a tocar-la, què és el que t'esperaves això o què és el que més et va xocar un cop vas arribar a l'escola? Bueno, pues clar, em va xocar molt, que és molt diferent. O sigui, jo sí que anava allà sabent que, que Sud-amèrica és molt diferent i que l'escola és, és molt diferent aquí, però sí que em va xocar molt veure pues que és tot bastant com un caos. O sigui, jo m'esperava allà arribar i dir, vale, ara vaig a gravar aquesta classe, ara... Però allò és una mica campi qui pugui, vull dir, tu has d'anar... O si sigui, uns nens venen aquí, uns van allà, i és una mica un desordre. Però també, també és el bonic, veure com, com aquí és molt organitzat i tot molt quadrat, i allà és, és molt maco la interacció entre tothom, entre voluntaris, entre mestres, els mestres supermacos, et posen totes les facilitats del món, també em va sobtar molt que els nens no, no els hi sobtava veure una càmera. Aquí vas en una escola i tothom, ai, vull anar a la càmera, vull... En canvi, allà no, allà estan acostumats a... Bueno, que vagin, no sé, és tot com molt més natural, molt més... Aquí és molt més forçat i això em va encantar perquè em posava les coses molt més fàcils. No sé si creieu potser que les escoles d'aquí haurien de ser una mica més com allà, més que treballin les emocions... De fet, ara estan sorgint molt, molts projectes nous, no? Escoles que no fan servir llibres, que tenen professors, més d'un professor a la classe... No sé si vosaltres enteneu l'educació primària una mica més per aquesta via. Sí, jo crec que hem de trobar un model que trobi l'equilibri entre el que tenim ara mateix aquí a Catalunya i el que hi ha allà, perquè allà realment, és el que diu ella, aquest caos que provoca... La... O sigui, hi ha una desorganització supergran. És a dir, no hi ha una estructura, tu arribes allà i, bueno, vas fent, vas fent, i potser no tant desestructura però no tan estructurat com aquí, que has de venir, has de fer això, tal, tal, tal. I m'agrada molt que vagin sorgint escoles noves, perquè realment estem, està demostrant que estem anant cap a una educació diferent, perquè realment som una societat diferent de fa uns anys i estem tenint una educació del segle, del segle XX. No sé si estàs treballant en aquest moment o has tingut l'oportunitat d'aplicar a l'aprenentatge que vas tenir allà aquí? Sí, he estat aquest... Quan vaig tornar a l'abril, em van trucar per, ja per la Generalitat per treballar i vaig estar a dues escoles diferents i el que he intentat transmetre, sobretot, és la positivitat que, que realment està allà, no? Allà som sempre allà amb molta positivitat, qualsevol cosa, qualsevol pas és, és positiu, sempre en positiu, mai en negatiu i és el que intento aportar, no? Sempre quan arribem aquí, normalment sempre solem destacar les coses negatives dels nens, sempre anem allà i, en canvi, les positives les deixem a un costat i el que estic intentant jo és revertir aquesta situació almenys a la meva docència i a les meves classes, i sempre destaca el positiu, i òbviament, també el negatiu s'ha d'intentar millorar, però en aquest cas, sempre per davant la positivitat. I l'aportació que veu fer vosaltres allà, al Nicaragua, què va ser? Què van aprendre ells de vosaltres? Bueno, de bueno clar, sí. jo realment vaig estar molt poc, vaig estar molt poc temps, l'aportació la van fer ells, que són els que han estat treballant i els que han aportat moltíssimes coses. Jo, clar, des del meu punt de vista com a reportera o el que vaig fer, jo crec que he portat més una positivitat aquí que no pas allà, perquè allà, clar, jo vull dir, simplement vaig, vaig, mmm, vaig gravar el que, el que passava allà i la vida que feien ells allà. Però aquí jo crec que ha sigut una manera molt clara de demostrar a la gent que realment mmm, fer un voluntariat no és dir, vale, vaig a fer un voluntariat i prou, que és aportar moltíssimes coses a la gent d'allà que que realment aquí tenim moltíssima sort i tenim una sort que no en som prou conscients i que aquí se n'adonin que realment pues, val la pena i que també val la pena molt aprendre de la gent d'allà, que ens pensem, no, aquí tenim tot això, i que... però és que nosaltres també hem d'aprendre moltíssim, moltíssim d'allà. Ella ha fet una miqueta d'altaveu amb, amb el seu, amb el seu Exacte. reportatge. És a dir, ella un reportatge d'un dia nostre. I llavors, clar, un dia nostre es veu perfectament tot el que fem, tot i que hi ha coses, detalls que no es poden apreciar, com que ens dutxem amb aigua freda, o cosa d'aquestes que, uh -huh. que es, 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 canutes, perquè realment eh, tenim unes comunitats aquí que quan arribes allà les perds totes i te n'adones que realment amb molt poc pots arribar a viure molt bé. No necessites tantes comoditats. I llavors la cosa que hem aportat, jo crec que va ser tota la positivitat que tenim nosaltres també i les ganes de, de millorar, doncs vam arribar allà i, i vam intentar, doncs, com a mínim, donar una estructura al que és l'escola, perquè era una escola que s'havia canviat de centre, era un centre nou, i crec que nosaltres vam aportar tot això, no? I sobretot un reforç allà que és super necessari perquè, a més a més de la dificultat que tenen a nivells de recursos econòmics i a nivells de recursos materials, doncs imagina't els recursos humans, no? I era una escola que no està subvencionada pel govern, que té totes les dificultats econòmiques encara majors, i aportar la nostra granet de sorra doncs, ha sigut per ells una cosa magnífica. I qui pot anar a fer un voluntariat en, a, en aquesta fundació, per exemple? Has de, ser, has de ser graduat en educació primària o pot anar a qualsevol perfil? A veure, realment jo crec que el perfil que hauria d'anar a les escoles és un mestre o alguna persona relacionada amb educació, perquè realment és el que pots aportar. Ara que si tu ets arquitecte i tu vols anar allà i aportar el teu granet de en un altre apartat que no sigui educatiu, està clar que seràs benvingut. Però jo crec que hauria d'anar gent del món educatiu a aportar aquest granet de sort perquè si tots anem sumant una miqueta, aquella escola al final acabarà sent un, pot ser un referent a Nicaragua perquè realment fa una feina encomiable allà. En el reportatge dieu que el temps que heu invertit al Nicaragua és el millor que heu fet i que heu après a queixar-vos menys, a estimar més... Una mica tot això encara us en recordeu a dia d'avui o és d'aquestes coses que se t'obliden quan no. ja estàs immers en aquesta vida? A mi m'entra sí, molta nostàlgia ja. perquè a més estic agregat al, al Facebook i em penjant fotos i m'entra nostàlgia i, i a vegades quan estic una miqueta així un altre cop europeitzat, que tot no està amb les comoditats i ja m'estic queixant per tonteries, no sé què, i a vegades veig una foto i penso, ostres, mira, Joaquín, te'n recordes quan estàs allà i la, amb la Mireia i tal? Doncs pues mira, Tornem un altre cop a, a això, a ser positius i a, a queixar-te menys un altre cop perquè realment tenim tantes coses i tan bones que quan les perds o les aprecies al doble, ves? quan et tornes aquí a per aquí. És que és increïble com estan allà, et canvia el xip inconscientment i quan tornes a estar aquí et torna a canviar perquè allà no només dius, vale, estic allà i jo valoro diferent, no, si és que veus... És que veus els nens i nenes, és que des d'aquí els... Bueno, quan vaig, anar cap allà, quan vaig anar allà vaig aprofitar a portar llapisos i coses que teníem aquí, que aquí no fem servir, i allà ho valoren moltíssim. I un simple llapis ho valoraven, o sigui, per ells era, era una passada, i és increïble com, com, com t'encomanen aquesta manera de viure, i aquestes... En canvi, arribes aquí, ja sí. tenim totes les comoditats, i vull dir que és, és una passada com ens podem encomanar coses uns als altres i aprendre d'un dels altres. I és una mica això jo el que volia transmetre amb aquest reportatge. I quin, què, què has fet amb aquest reportatge? No sé si l'has aconseguit moure, si ha arribat a moltes persones. Bé, bueno, de moment, clar, jo estava acabant la carrera, o sigui, vaig anar allà entre quatrimestre i quatrimestre, vull dir que vaig arribar aquí, en final de carrera vaig intentar editar-lo el més ràpid possible per començar-lo a moure, el vaig penjar al meu canal de YouTube, el vam anar passant, però ara em vull posar, aviam, aviam si el puc fer si el puc fer arribar a altres llocs, i de moment encara no l'he mogut gaire. Però la meva intenció és aquesta, que a partir d'aquí pugui moure'l i, i, evidentment, començar a fer altres, altres projectes. Bé, nosaltres el passarem aquí després de l'informatiu, el reportatge complet. I no sé si podeu dir d'alguna manera la gent que ens estigui veient des de casa i vulgui animar-se o vulgui provar una experiència d'aquest tipus, què, què és el que han de fer? Mm. Doncs mira, realment és informar-se bé, és dedicar-hi temps. Si realment vols fer un voluntariat, has d'invertir temps. Has d'invertir temps a buscar, a buscar un projecte que t'agradi i llavors està el factor econòmic que tu puguis permetre, no? perquè hi ha diferents voluntariats que et demanen diners, molts diners per fer-los. En aquest cas doncs, ens demanava una certa quantitat, però que era bastant irrisòria, parlant d'altres projectes que havíem vist. I sobretot és informar-se. I si realment vols anar a un lloc en què tens un conegut que, mira, mira, el Joaquín, tal, i vull anar, m'agradaria, doncs sempre estem oberts a enviar enviar-vos un Facebook, un correu, el que sigui, per, per ajudar-vos. De fet, vam penjar el, el vídeo a l'Ustec dels mestres i dos o tres mestres ens van obrir per privat i no sé, ens agradaria ens agradaria saber com ho fer, ens agradaria anar i ens hem posat en contacte amb nosaltres amb la Fundació en Cristal i, i hi ha gent que de fet aquest estiu anirà, o sigui que nosaltres encantats de fer de, de transfers entre uns i altres. Quan. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per venir aquí a explicar Parlem. la Parlem. vostra Parlem. experiència.